Jo, després d'aquestes reflexions, el que hauria de fer és anar desapareixent lentament i deixar un parell de minuts per reflexionar. Però ho hem de tancar, ho farem amb una recomanació d'un llibre. Pot ser d'aquest any o alguna obra que us hagi marcat. Jo no sé si el que explicaré ara o el que diré ara serà gaire popular, però per mi el llibre que no ha de faltar mai a casa d'un bon lector és l'Ulisses de Joyce. És a dir, jo tinc una obsessió amb aquest llibre. A casa tinc com 300 edicions del llibre amb totes les llengües i amb totes les versions que puc, perquè és un llibre que em va confirmar el que realment necessitava com a escriptor, que era: quan escrius pots fer el que vulguis. És a dir, no hi ha d'haver cap límit. El límit segurament és el meu propi talent o la meva pròpia manca de talent, però la literatura t'ho permet fer absolutament tot. Jo escombraré cap a casa i recomanaré la Maria Mercè Marçal, Llengua abolida. Primera, perquè és una autora que domina la llengua com poques, com a catedràtica de llengua i literatura que era, però a la vegada ho fusiona amb tota la tradició oral. Després dona un llenguatge, o sigui, és impossible llegir Maria Mercè Marçal sense aprendre un vocabulari nou, o sigui, és impossible. I jo crec que pensem en paraules, és a dir, quan més paraules tinguem, més lèxic tinguem, més colors tindrem a la nostra paleta a l'hora d'expressar el món i expressar el que ens passa per dins i el que ens passa per fora. Gràcies per aquesta pregunta, Guillem, perquè la lectura és l'única activitat que compromet les cinc àrees del cervell simultàniament. No pots llegir profundament i amb atenció i a la vegada fer allò que es diu ara multitasking. En canvi, podem veure sèries amb el mòbil, amb la tauleta... Per tant, és molt important això que deia també la Cesca, d'apartar-nos de les xarxes per una raó fins i tot biològica. El còrtex frontal disminueix notablement als infants i joves que tenen una sobreexposició. Perdem la capacitat de concentració i la capacitat de la parla. Per tant, quan fem un món menys sofisticat, parlem amb eslògans i som ciutadans amb menys sentit crític de la realitat. I això fa que els totalitarismes i personatges com Trump i molts altres éssers despreciables doncs arribin al poder. Per tant, al final el que ens juguem és molt més que la lectura, ens juguem la democràcia. Jo recomano un llibre d'un autor sabadellenc que també s'estrena aquest Sant Jordi, el Blai Felip, que ha tret un llibre molt interessant que es diu No et facis il·lusions. És un llibre de relat molt ben escrit. O sigui, us ho recomano per diverses coses. Primer de tot perquè està molt ben escrit i és un gust la lectura que pots fer-ne, perquè té un control de l'expressió fantàstica. I el recomano també perquè una mica en la línia del que diu la Montse, és un llibre de relats que fan pensar. I a vegades el que necessitem justament en aquest món tan ràpid és parar, reflexionar i tenir una lectura que sense ser... No cal ser molt profund, sí, és veritat, no tothom està preparat per l'Ulisses. N'hi ha gent que en parla del Joyce com si hagués existit, eh? Jo crec que és mitologia, perquè tothom en parla i ningú l'ha vist. No, ho dic perquè a vegades també... Doncs cadascú és com és i no tothom està preparat pel Joyce, però tots estem preparats per una lectura profunda que ens faci pensar. I a part el llibre del Blai té la capacitat de fer-nos jugar els cinc sentits. Normalment en l'art sempre fem servir la vista i l'oïda. Mirem quadres, escoltem música, al cinema o a la televisió mirem i escoltem, però no pots olorar, no pots tocar, no pots sentir. En canvi, si un llibre està ben escrit, et fa olorar, et fa escoltar, et fa veure, et fa tocar i et fa, sobretot, et fa sentir. I el llibre del Blai és un llibre que fa tot això, us el recomano. Jo reprenc una mica el fil de reflexió que deia la Montse, el tema de la tecnologia, d'apartar-se de la tecnologia, del control de la tecnologia. Jo crec que aquesta és una batalla que hem perdut, per tant, més val aliar-se amb ella i per
O sigui, el més intel·ligent penso que és que ja no llegeixes un llibre prescindint de la tecnologia. Ja no es pot escriure com s'escrivia abans de la televisió, abans de les sèries, abans de les pel·lícules. Ara hem d'escriure d'una manera diferent, perquè ens ha condicionat la narrativa literària al fet audiovisual, i això no ens en podem abstreure. I d'aquí poc ens condicionarà la literatura el fet del TikTok, del Twitch, del YouTube, de l'Instagram, de tot això. Per tant, penso que estic d'acord amb la Montse en que és un perill absolut, però el que hem de fer és aliar-nos amb aquest enemic per convertir-lo en un aliat. És això el que hem de fer. I és, hem d'intentar saber què és el que els interessa a la gent més jove, que seran els nostres lectors, bueno, els meus no, però els lectors d'algú, d'aquí un temps, i hem de saber què és exactament el que volen, què és exactament la narrativa que els hi agrada per agafar la literatura i adaptar-la a això. La literatura ha sobreviscut a tots els canvis tecnològics de la història, a tots, a la ràdio, a la televisió, al cinema, i ara sobreviurà al YouTube, al TikTok i al Twitch. Tingueu-ho per segur. Però com ho ha fet? Adaptant-se. Ens hem d'adaptar i hem d'agafar les narratives audiovisuals i de les xarxes ara mateix i transformar-les en literatura. Ja no es pot descriure la Torre Eiffel com la descrivíem al principi de segle. No es pot, simplement perquè tothom sap com és la Torre Eiffel i en el segle XX ningú l'havia vist. Llavors, de la mateixa manera, aquestes noves narratives audiovisuals que tenen a veure amb el TikTok i el Twitch ens imposen una sèrie de condicions que les hem de tenir en compte i hem de fer literatura d'això. I la meva recomanació serien dues recomanacions. Un seria el Boulder de l'Eva Baltasar, que efectivament, a banda de que per sort li han donat aquest guardó com a finalista del Premi Booker i que espero que el guanyi i tal, demostra que es pot fer literatura quan la història no és el més important, sinó que el més important és la llengua, la mirada, la visió, les paraules, les metonímies, les metàfores. És a dir, quan cadascuna de les frases que llegeixes en un llibre és com un bon licor. Te'l poses a la boca i el gaudeixes i no vols que s'acabi el llibre mai. I aquest és el cas del Boulder de l'Eva Baltasar. I l'altre és un llibre que està... Sí. No, ja està, ja està. I el segon és un llibre que passa aquí a Sabadell, que es diu Impost de Sang, que és d'una autora sabadellenca que es diu Imma Cabré, que conec molt bé, i que està ambientat a la caserna de la Guàrdia Civil que hi ha a la plaça Taulí, i que crec que és un llibre que tots els que som de Sabadell li traurem molt més suc d'un llibre que passa fora, perquè tots hem passat per allà, tots sabem la història d'aquella caserna, i quan llegiu el llibre tindreu una idea fantàstica de què és el que va passar quan el van construir. Doncs Víctor Aldea, Montse Barderi, Francesca Rodríguez i Xavier Vidal, un fort aplaudiment, sisplau.